en Rafael Escudero, en Miquel Garcías i en Mateu Morlà. Se poden anar acostant en el pòdium. Els farà entrega en Jaume Martorell, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Porreres. Hace 200 años hay aquí. En tercer lloc, en Rafael Escudero, de més de 60 anys, que ha complert tota la cursa d'aquesta primera mitja marató Porreres a mitja. En segon, en Miquel Garcías. I en primer lloc, en Mateu Morlà. Un fort aplaudiment per tots ells perquè són uns valents. Enhorabona. Ara donarem els veterans masculí de més de 50 anys. Se poden anar acostant a el pòdium en Jordi Coves, Simplicio Sánchez i Montserrat Domés. Napoloni Moll, presidenta del Club Atletisme Porreres, els farà entrega del trofeus. En tercer lloc ha acabat en Jordi Coves. En segon lloc en Simplicio Sánchez. I en primer lloc en Montserrat Domés. Recordem que són veterans de més de 50 anys. Enhorabona a tots ells i unes fortes bombolletes. Ara farem entrega a les veteranes de més de 40 anys, fèmines. Se poden anar acostant la Glòria Pérez, Isabel Maria de Fuentes i la Damiana Maria Moll. La Damiana no és. Bé, recollirà la seva germana. Entrega els trofeus al vicepresident del Club d'Atletisme Porreres, en Xavier Barceló. En tercer lloc, la Glòria Pérez. En segon lloc, Isabel Maria de Fuentes. I en primer lloc, una porrerenca, la Damiana Maria Moll. Me sap greu que no sigui aquí i recolli els premis de la seva germana, la Poloni Moll. Veteranes de més de 40. Enhorabona. Fem un cort al pegat.
poden anar acostant els veterans masculins majors de 40 anys, en Nofre Nadal, en Moisès Garcia i en Tomeu Nicolau. Torneu acostant en veterans majors de 40 anys, masculí, en Nofre Nadal, Moisès Garcia i en Tomeu Nicolau. Entregarà els trofeus en Xavier Barceló, vicepresident del Club Latino de Porreres. En tercer lloc, en Nofre Nadal. En segon lloc, en Moisès Garcia. I en primer lloc, en Tomeu Nicolau. Veterans de més de 40 anys. Ara entregarem a les sènior femenines. Se poden anar acostant na Gemma Miró, na Núria Julián i na Bel Duran. S'acosten al podi na Gemma Miró, na Núria Julián i na Bel Duran. Per entrega dels trofeus, en Jaume Martorell, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Porreres. En tercer lloc, na Gemma Miró s'ha hagut d'anar per qüestió de feina. Recull el trofeu de Marina. En segon lloc, na Núria Julián. I en primer lloc, de les sèniors, na Bel Duran. Sènior femení. Enhorabona a totes. I ara ja passam als sèniors masculí. Totes voltes que m'ho portat ara del podio, vos recomanaria no fer-ho molt en fora. El sènior masculí podríem pujar en Raúl Casado, en Rafael Quintana i en Carlos Coll. Sènior masculí. ¿Dónde son ya? Puya. Con un peo a cada puesto y el mig com va, però. S'acosten, per favor, en Raúl Casado, en Rafael Quintana i en Carlos Coll. Tercer, quart, segon i... Per entrega dels trofeus, en Jaume Martorell. En tercer lloc, en Raúl Casado. En segon lloc, en Rafael Quintana. I en primer lloc, en Carlos Coll. Enhorabona al sènior masculí.
No passeu pena, d'aquí un poc hi tornaran a ser. Són els 3 els que hauran de tornar a pujar. Enhorabona. Ara passarem a donar els trofeus absoluts femenins. Ha coincidit que han estat les sèniors. Les mateixes sèniors que havien pujat abans són les guanyadores absolutes. Podria pujar damunt el podio una altra vegada na Gemma Miró, na Núria Julián i na Bel Duran. Farà entrega de sobre el nostre campió olímpic i medallista olímpic i campió del món en ciclisme, en Joan Llaneres. En tercer lloc, na Gemma Miró. En segon lloc, na Núria Julián. I en primer lloc, na Bel Duran, del Club Atletisme Manacor. Se'ls fa entrega d'un sobre d'una quantitat de diners. Enhorabona a totes. Ara se farà entrega en els guanyadors absoluts masculins, que són en Raúl Casado, en Rafael Quintana i en Carlos Coll. Recordem que en Carlos Coll ha cobert la carrera en 1 hora, 11 minuts, 32 segons. En Rafael Quintana, 1 hora, 13 minuts, 04. I en Raúl Casado, 1 hora, 15 minuts, 20 segons. Els fa entrega del sobre en Joan Llaneres. En Raúl Casado, en tercer lloc, en segon lloc, en Rafael Quintana. I com a campió d'aquesta primera mitja marató, correra la mitja, en Carlos Coll. Enhorabona a tots ells i a tots els que heu participat en aquesta carrera. Això és un podio de campions, No en veuen cada dia d'aquests podios. Ara passarem a donar els trofeus a la classificació local femenina. Tots els locals, per favor, teniu un poquet de paciència, que ara s'acaba de confeccionar la llista.
Aprofitarem... Aprofitam perquè donar les gràcies a Porreres TV de la retransmissió d'aquesta primera mitja marató, la mitja a Porreres. També vos recordam a tots els que heu participat que si la voleu seguir un poquet per internet, a partir d'avui a la baixa estarà penjada a la pàgina de Porreres TV, que aquí teniu els enllaços que podeu connectar amb Porreres TV. També ja ha penjat la cursa d'ahir, la pujada de Montición. Trobo que la labor que han fet aquests voluntaris de Porreres TV han de mereixer també unes fortes bomballetes perquè, segons hem pogut saber, això a tots els pobles no és possible per a veure en directe. Unes fortes bomballetes d'aquests col·laboradors. I també aprofitarem perquè hi hagi unes fortes bomballetes per tots aquests grups de voluntaris, tant de la penya ciclista com del club d'atletisme, com els voluntaris i voluntàries que hi ha hagut en el poble de Porreres, perquè aquesta mitja marató, la mitja, s'hagi pogut dur a terme. Gràcies. Ara passarem a donar el premi femení de les locals. Les primeres fèmines locals podrien acostar-se al pòdium de Damiana Moll, la Polònia Moll i la Cati Lledó. Entrega els trofeus en Joan Llaneres. I en Xavier Barceló li ajuda. La Damiana Moll, que ha fet una feinada, aquesta dona, aquesta nina de Porreres ha fet una feinada perquè això se pogués dur a terme. En segon lloc, local Napoloni Moll, presidenta del Club Atletisme Porreres. I en primer lloc, la fèmina na Cati Lledó, primera fèmina local. Que han fet una gran cursa. Enhorabona i no vos atureu mai de córrer. Seguiu endavant. Els voluntaris, per favor, no volen aneu, quedeu en una plaça, que després mos faran una foto tots junts a davall aquest d'això de la sortida o la meta. Vos podeu anar col·locant cap allà. Ara entregarem els prèmits al masculí local. Se podrien costar en Guillem Baquer, en Pell Lliteres i en Tomeu Rubí. En Pell Lliteres és per aquí, per favor, si se podria acostar. Si en Pell Lliteres no és i qualcú pot recollir el trofeu en el seu nom, per favor, ho agrairíem. Per entrega dels prèmits en Joan Llaneres. En tercer lloc, en Guillem Baquer. En segon lloc, en Pell Lliteres, però mos han dit que se n'ha anat i recull els prèmits una companya. I en primer lloc, en Tomeu Rubí,
que rep trofeu i un sobre amb una moneda donació de numimàstica a Sant Jaume, una moneda de plata. A les fèmines també han tingut aquesta moneda de plata. Enhorabona a tots. També hem d'agrair la col·laboració especial i el gran esforç que ha fet tant na Damiana Moll, com havia dit abans, com en Xavier Barceló, que han fet una feinada perquè això se dugués a terme. Per favor, si volíeu pujar damunt del pòdium, vos faríem unes fortes bomballetes perquè troc que vos ho hem de reconèixer. S'ha de reconèixer que hi ha molta gent que ha fet feina, però ells, sobretot, han duit el pes d'aquesta carrera. Pugeu damunt del pòdium, damunt del número 1, que és allà on hauríeu d'estar. Unes fortes bomballetes perquè crec que toca sortir rodat. Així com enguany ha començat la primera mitja, esperar l'any que ve hagi que la segona amb la mateixa participació o més i que tot vagi igual de bé. Ara, a tots els voluntaris que heu participat a la mitja marató, per favor, vos aneu col·locant a davant el punt de meta. Mos faran una foto. Moltes gràcies. 90 ja.